En primer lloc, també informar-vos que som més de 2.500 persones. En segon lloc, volem agrair tot el suport d'aquella gent que també no ha estat avui en aquesta manifestació, però ens ha traslladat el seu suport, i sobretot també per les més de 6.000 signatures i més de 100 entitats que ens han donat suport en el manifest que hem publicat. Hem rebut el suport d'una llarga llista d'entitats. El que farem ara serà fer una lectura d'algunes d'aquestes entitats, començant pels companys que tenim en primer lloc, els companys d'Escolim, que són els companys d'Escoles Immersives. Tenim la SEASCA del País Basc, Diguan, que són els bretons, l'Escola Calandreta d'Occitània, l'Escola Corsa i l'ABCM d'Alsàcia. Tots ells són també escoles immersives, són els nostres germans. Un fort aplaudiment, sisplau. Entitats de la Catalunya Nord que ens han donat suport. Tenim una llarga llista. Tenim Arrels, la Xarxa Seurianenca, Aire Nou de Bao, el Casal de Conflent, el Casal del Vallespí, l'Editorial Trabucaire, l'Escola del Voló, la Colla Gegantera de Sant Hipòlit de la Salanca, els Angelets de la Terra, el Cercle Alfons Mies, Allí Som, l'Esquerra de Catalunya Nord, el Consell per la República, ANC Catalunya Nord, Catalunya Nord per la Independència, Unitat Catalana i la Casa de la Generalitat. Totes elles són entitats de la Catalunya Nord que ens han donat suport. Moltes gràcies a tothom. Però també tenim entitats d'arreu dels països catalans. És molt important aquesta xarxa de suport que tenim arreu dels països catalans. Per exemple, tenim suport d'Òmnium de l'Alguer, del Centre Cultural d'Andorra,